Em dic Guada Monjero, soc il·lustradora i enguany he acabat el cicle d'animació amb aquest projecte final. He col·laborat durant un any amb el Museu Morera de Lleida per produir un curtmetratge animat de gènere divulgatiu anomenat Univers Cristòfol. El curt explica en 2 minuts el procés creatiu de l'artista surrealista lleidatà Leandre Cristòfol. Com vaig arribar aquí? Tot va començar durant les meves pràctiques al museu, on la meva tutora, la Txell, em va proposar col·laborar en el seu nou projecte educatiu. Una balissa itinerant plena d'objectes que expliquen els orígens i la imaginació de Leandre Cristòfol. La meva feina era crear una peça d'art que expliqués com un altre artista creava peces d'art, una oda a la màgia del procés creatiu en si. Així doncs, neix Univers Cristòfol, un curt que vol donar a conèixer l'univers creatiu de l'artista, tot analitzant l'origen de la seva inspiració i la relació entre objecte i vivència. Tanmateix, també vol plantar en l'espectador una llavor de curiositat per l'art. Com un filferro serveix per representar el vol d'un ocell? Per què elements de casa representen els seus pares? Per què guardem un collaret que era de la nostra padrina? Ja que Cristòfol treballava l'escultura, volia mantenir aquesta essència de lo matèric i afegir l'espontaneïtat com a toc meu. Vaig començar el procés d'animació experimentant amb una tècnica més farragosa, pintant a mà, esborrant i tornant a pintar, frame a frame. Vaig continuar amb animació digital. Per una banda, Procreate em va permetre simular tècniques més tradicionals de dibuix i pintura, i per l'altra, amb After Effects, he aprofitat les eines del Motion Graphics per crear escenes més simples però efectives. El muntatge final d'animació, veu i música també ha estat fet amb After Effects. Volem motivar els espectadors a mirar més enllà del que tenen al davant, que es sentin lliures d'imaginar i ser creatius també a l'hora de consumir art. Potser la pròxima vegada que visiteu un museu mirareu les obres d'una manera diferent.